Els meus amics, què voleu? Vi blanc o vi negre? No, és que els sembla com que el vi negre és de més qualitat, o que és el que serveix per envellir bé, o si els agrada la criança, que és exclusiu del vi negre. No, no, no. Tens vi blanc que pots envellir molt bé, que guanya amb el temps. Tens vi blanc que pot estar amb criança i que és superversàtil, igual que molts em diuen, no, jo és que vull un vi fresquet. I clar, com el negre no el pot servir fresc, a veure, si té poc taní, si és una varietat molt afruitada, a l'estiu no el margineu. Així que no poseu color als vostres copatges i gaudiu el vi del color que sigui.